Benvingudes! Nosaltres som l'equip de quartes sosté d'audiovisual de l'Infojota, de l'Institut Jaume I de Salou. En el nostre projecte en el que estem treballant tracta sobre les nostres fortaleses com a grup, interessos personals i valors. A continuació, cada grup de la classe es presentarà les nostres qualitats com a grup. Bon dia, nosaltres som Darius Jani, Adam. i la nostra fortalesa és l'amabilitat. Perdó, estàs bé? Sí. Vale, sí. En el nostre equip periodístic som molt treballadors, tenim un esforç constant i cada dia ens superem molt més. Per a part d'aquesta qualitat, tenim moltes més qualitats com aquesta mateixa. Hola, sóc la Gemma. Jo, Maria, jo, la Mala i jo, la Joana. Nosaltres com a grup som Sociables! Nosaltres som sociables perquè ens agrada fer noves amistats Som sociables perquè ens agrada xerrar. i perquè ens portem bé amb tots els companys. Ajuda! Ajuda! Estàs bé? Estic bé. Soc la Júlia Vicente. Jo la Irene Sánchez. Jo la Kelly Rauland. Jo el Pelayo Nieto i la nostra qualitat és l'empatia. Hola, bon dia. Nosaltres som Marc, Iker. Pamper i les nostres fortaleses són els esports i la música. Bon dia a tots. Nosaltres som Polina, Sofia, Dulce i Esther. I els nostres valors són el respecte i el treball en equip. Ostres, que difícil, ajudeu-me, sisplau. Ostres, que la meva companya necessita ajuda, que soc molt amable en ajudar-li. En què t'ajudo? En això. Mira, aquí has de posar això i allò aquí. Aquí tindràs la tasca feta. Moltes gràcies.